I després de 8 anys, Miquel Barceló torna a Barcelona per exposar amb Pregón Desig, un sentit homenatge al poeta Josep Palau i Fabra. El falenger és un dels artistes que Palau i Fabra més valorava i admirava i, segons la Fundació Palau de Caldes d'Estrac, on s'ha muntat precisament aquesta mostra, un dels somnis del poeta era poder-li dedicar una exposició temporal, un desig que no va poder materialitzar en vida. Barceló i Palau es varen conèixer el 2005, quan el poeta va ser investit doctor honoris causa per l'OIB. Ara, amb motiu de l'any Palau i Fabra, Barceló ha fet el logotip de la commemoració i cedeix 68 peces de la seva col·lecció privada.